La nova regulació que afecta les empreses de lloguer d'embarcacions d'esbarjo sense titulació limita a 5 milles la distància que aquestes barques poden recórrer. Això fa que aquelles que surten des del port de Ciutadella no puguin arribar a les platges de major demanda, com són les platges Verges del sud de Ciutadella. Això és Son Saura, Cala Entorqueta i també Macarella. Com a conseqüència, algunes empreses han decidit posar-hi remei i han cercat una ubicació alternativa, com aquesta petita cala situada a pocs metres d'aquestes platges, que s'ha convertit en el centre d'operacions d'una empresa de lloguer d'embarcacions sense titulació. Doncs bé, Costes i la Guàrdia Civil han inspeccionat ja aquest indret, han aixecat acta i han denunciat la propietat per dur-hi a terme una activitat il·legal. Van constatar que s'assignen els contractes aquí mateix i tenen la sospita també que s'hi pernocta, la qual cosa és del tot il·legal.